A la cooperativa de Banys portem molts anys fent un dels nostres productes estrella, que és l'oli d'oliva. Aquest oli d'oliva que és fruit d'uns coneixements de fa molts anys que passen de pares a fills de com cuidar les nostres oliveres. Una de les tradicions més arrelades a la nostra terra, els castells, no tenen sentit si abans no hi ha un bon esmorzar. Aquest bon esmorzar, un dels seus productes més característics és l'oli de la Societat Agrícola de Banys. De la mateixa manera que Banys és el bressol del món casteller, de la mateixa manera que Banys té el campanar més alt de Catalunya i de la mateixa manera que tenim el menjar més típic de Catalunya, que per a mi són els calçots i la calçotada, us recomano que proveu el mateix oli que jo li dono als meus fills i que els meus avis em donaven a mi.